Doncs comencem. Bona tarda a tothom. Avui serà l'últim fòrum del 2020. Espero que tothom estigui bé. Ens parlarà ara mateix la Mònica Gutiérrez Pérez, llicenciada en Geografia i Història de la Universitat de Barcelona. Inicia la seva trajectòria professional com a becària a l'Arxiu Nacional de Catalunya. Posteriorment, com a treballadora de l'Ajuntament de Barcelona, s'encarrega de diverses feines de classificació i catalogació de fons documentals. L'any 1994 entra a treballar al Port de Barcelona, primer com a tècnica superior d'arxiu i després com a responsable de l'Arxiu Central i del Centre de Documentació. Actualment és responsable del patrimoni cultural d'aquest port. El tema que ens parlarà és el Far del Llobregat, un edifici amb història. Llavors jo us explico com es desenvoluparà aquesta sessió. Ara ella, la Mònica, tindrà una horeta per parlar de la seva intervenció, per explicar això del far, i després hi haurà mitja hora de preguntes. Les preguntes, en principi, estan pensades que les feu pel xat. Llavors ella, un cop acabada la seva intervenció, contestarà a les preguntes per ordre de tal com estan ficades en el xat. Doncs, Mònica, endavant i gràcies per la teva col·laboració. Primer que tot, molt bona tarda a tothom. He vist que està el Joan Alemany, així que ja m'he començat a posar nerviosa, perquè en temes d'història, vamos, és que ho tinc complicat, ho tinc complicat. Us volia donar les gràcies en nom del Port de Barcelona per haver-me pogut deixar fer aquesta xerrada. A veure, es perdona, perquè, ui, veus, jo aquí ja tinc un error, em comença a sortir, a veure, no sé per què. Un moment, perquè no m'ha tret de la... Torna a compartir, hauries d'estar a l'última pàgina i a apretar això has sortit. No, ara, espera un moment. Ara. Un moment. Sí, però és que m'ha tret, o sigui, va traient. Sí, no, perquè t'havies posat a l'última pàgina, posa't a la primera i llavors fes... Sí, ja el poso en gran. Però no sé per què T'ha saltat. M'ha saltat, sí. Bueno, a veure. D'acord. L'objectiu d'aquesta ponència és posar en relleu la política cultural que ara està portant el Port de Barcelona i que se centra en un dels seus eixos és la difusió i divulgació del patrimoni, tant els béns mobles patrimonials com els edificis patrimonials, com un eix per enfortir la relació port-ciutat. Llavors, jo parlaré dels edificis patrimonials i em centraré bàsicament en el que hem estat fent amb el tema del Far del Llobregat, però no només parlaré d'això, sinó que ho contextualitzaré amb activitats culturals que estem portant cap endavant. Intentaré que la ponència sigui dinàmica i que tinguem després un temps per poder respondre a preguntes. Com us deia, l'objectiu és posar en valor els edificis patrimonials dins del marc d'un projecte cultural per ciutat, però que té que ser ampli i integrador. És a dir, nosaltres volem col·laborar amb les entitats culturals que tenim més properes, com pot ser el Museu Marítim o pot ser el Museu d'Història de Catalunya, el Museu Marítim indiscutiblement, perquè per temàtica és molt proper a nosaltres, però també volem col·laborar i obrir el ventall i col·laborar amb altres institucions o entitats que tinguin interès pel patrimoni cultural del port o bé per la història del port. I aquelles altres entitats que ens apropin als ciutadans, com pot ser els centres cívics o poden ser associacions de veïns. Tothom sap que el Port de Barcelona és un motor econòmic important i sovint es parla del port, diguem-ne, logístic i del port comercial, és a dir, la majoria de notícies que apareixen en els mitjans de comunicació formen part d'aquest àmbit.
alguna vegada es parla del port ciutadà, però com un port lúdic, és a dir, amb activitats lúdiques, es parla de les activitats que es fan davant del Portal de la Pau o al seu entorn, com poden ser la Fira de Nadal o Fira d'Artesans o, com no, l'arribada dels Reis Mags d'Orient. Però existeix un altre port, que és el port sociocultural, i que té com una de les seves fites apropar a la ciutadania la història comuna que ha compartit al llarg del temps. El Port de Barcelona és el que és perquè té una història amb la ciutat de Barcelona que es relaciona, i la ciutat de Barcelona és el que és perquè té un port, i aquest port l'ha obert al món. Però sembla que visquin d'esquena, és a dir, la gent té la idea que el port és una cosa i la ciutat n'és una altra, i a més el port és un gran desconegut. I nosaltres, potenciant aquesta política cultural, el que volem és trencar aquesta dinàmica i apropar a la ciutadania a la part cultural i històrica del port. A veure, quan vaig pensar en fer aquesta presentació, primer vaig pensar que ho estructuraria d'una forma convencional. O sigui, el que faria seria fer una contextualització històrica del Port de Barcelona i els senyals marítims, perquè els fars són senyals marítims. Després dels fars, és a dir, explicant una mica el seu origen i la seva evolució i els fars que hi ha a Catalunya. Després passar a la història del far del Llobregat, és a dir, a l'edifici i la documentació, i després a les seves característiques tècniques i acabar amb la recuperació del far com a edifici amb valor patrimonial. Però després vaig pensar que no, i ho vaig capgirar. I vaig posar l'últim punt al primer. Per què? Perquè crec que s'adeu més amb l'objectiu d'aquesta ponència, perquè a més crec que aquí és on puc donar més informació més novedosa, que es desconeix del que està fent el port, perquè, entre altres coses, el Departament de Patrimoni Cultural, que és que està impulsant aquesta política conjuntament amb la part directiva del port, doncs fa poca creació, es va crear fa molt poc, i tot i que hem estat fent molta feina i moltes activitats, ara comencem a treure rendiment i a que se'ns conegui. I, en canvi, a la part històrica, doncs, una bona part del que us anava a explicar també s'explica en un dels vídeos que us passaré, i a més perquè crec que és una part que ja és coneguda i que un pot investigar a partir de llibres. Ja el Joan Alemany mateix ha fet uns quants llibres relacionats amb el Port de Barcelona i també en webs. Això no vol dir que quan arribem a la part històrica la passi, sinó que faré pinzellades i entraré potser en aquells apartats que siguin més novedosos, com pot ser la documentació del far de Llobregat que hi ha al Port de Barcelona i que pot interessar a gent que es vulgui apropar a la història d'aquest far. A veure, la primera imatge que us he posat és la imatge del far de Llobregat quan va vindre a visitar-los els veïns i veïnes del barri de la Marina. He posat aquesta imatge expressament perquè a partir d'aquesta visita ja veieu com un punt d'inflexió i vam començar a obrir camí conjuntament i hem estat fent coses de col·laboració i a partir d'aquí han sortit nous projectes. Com us deia, el port té consciència de la seva memòria històrica i respecte al far del Llobregat, el que ha volgut fer és donar-li, a banda de la seva funció com a far, que continua funcionant, és un ús sociocultural i apropar-lo a aquells ciutadans, sobretot que l'havien viscut, abans que quedés aïllat, perquè el far ara està completament aïllat. Fa aproximadament 5 anys es va realitzar una reforma de l'edifici i fa un any, tenint en consideració, que això té un nom complicat, que l'Asociación Internacional de Ayudas a la Navegación Marítimas y Autoridades de Faros va voler que l'any 2019 fos l'any dels senyals marítims, es va muntar una exposició al primer pis del far del Llobregat per tal de donar
per tal de donar a conèixer les funcions que ha tingut el far, els objectes i estris de senyals marítimes i els treballs dels faroners. En aquesta exposició es troben objectes patrimonials com ara són les òptiques, les vàlvules solar, les balises amb gas, els vaporitzadors, les ballisses amb llum de reserva. Són objectes patrimonials que han sigut recol·lectats pels propis tècnics en senyals marítimes, dels quals hi han fet una selecció, dels quals s'ha fet una conservació preventiva per poder-los exposar. Aquí també també s'han exposat còpies de fotografies que es diuen els fotofars, que són fotografies d'autors de nom reconegut i que han fotografiat 13 dels 15 fars que gestiona el Port de Barcelona. L'exposició es complementa a l'exterior, on es troben senyals marítimes de gran envergadura i la llanterna del Cap de Creus, que està... A veure, el dibuix està aquí. Mira, aquesta és la llanterna del Cap de Creus. Es va posar aquí perquè en un principi estava previst que es pogués entrar a visitar la llanterna del Far de Llobregat, però per problemes de seguretat s'ha restringit moltíssim l'accés i, clar, no tothom podia vindre-la a veure. I es va considerar oportú que valia la pena posar un exemple del que era una llanterna. Aquest ha estat el punt de partida per dinamitzar el far com a edifici en història. A partir d'aquí es van començar a realitzar altres activitats per fer-ne difusió i donar un plus més com a edifici patrimonial. Entre aquestes activitats es troben visites concertades. Abans de la situació de la pandèmia es van fer visites als treballadors del port i a la ciutadania. Llavors, en aquestes visites es pot veure l'exposició que fan de guia els propis faroners i ells expliquen tot el que és la història dels senyals marítims, però també expliquen la història de la seva pròpia feina perquè està molt relacionada amb la història del far. I després es pot pujar a la primera planta, aquí que hi ha una terrassa, i a partir d'aquí es veu una vista panoràmica on es pot copsar com realment el far s'ha quedat aïllat i ara està visquent entre la indústria i el transport portuari. Una de les visites, com us deia, que va ser molt important, és a dir, que va crear un gran impacte, va ser la que van fer veïns i veïnes del barri de la Marina, perquè quan van arribar realment va ser una visita molt emotiva, perquè aquesta gent va recuperar part de la seva infantesa i part de la seva joventut. I el que ens passava és que contínuament ens explicaven anècdotes i experiències viscudes per ells o pels seus familiars en el Far de Llobregat. Això ens va donar peu a pensar que un projecte que podria estar molt bé i podria ser molt bonic i podia donar-li un plus més com a edifici patrimonial era el fer una gravació sobre la història viscuda del Far de Llobregat. En aquesta gravació, els protagonistes són els propis veïns i veïnes de la barri de la Marina, però també hi ha treballadors del port. De fet, hi ha un faroner que explica la història del Far de Llobregat i després hi ha un directiu que fa unes primeres pinzellades del que és per al Port de Barcelona el recuperar aquest espai i posar-lo al servei dels ciutadans. Com que és un vídeo que ha tingut molt de ressò i ha sigut molt visitat, i jo us convido a que el veieu. Bernat?
La prosperitat del port depèn de la relació que té amb tot allò que li envolta. La relació amb l'àmbit econòmic, el desenvolupament econòmic, la relació amb el medi i la relació social que té. Llavors, amb l'àmbit social, històricament hem tingut una dinàmica de relació molt àmplia amb tot el que seria l'àmbit del port vell, que és l'àmbit inicial, però amb el desenvolupament del port i el creixement del port, això d'alguna forma ens demanava també relació intensa també amb altres col·lectius i amb altres territoris amb els que tenim aquest espai d'influència. El far o la farola, com popularment se la identifica, és un espai natural que les persones més grans reconeixien com a part del seu oci, de la seva vida social i d'alguna forma, amb una visita molt informal que vam tenir, hi havia una demanda d'intentar recuperar aquest espai. Recuperar-ho pel dia a dia és molt difícil perquè està dintre o insertat en un territori que és molt industrial, fins i tot delicat a nivell dels usos, però sí que vam veure la possibilitat que puntualment pogués ser un espai visitable. Vam mirar amb el Departament de Conservació i amb ajudes a la navegació que d'alguna forma fer algun tipus d'actuació perquè l'estructura era prou ferma i estava ben consolidada i fer alguna actuació per recuperar l'espai interior i que fos visitable o tingués algun ús puntual. Estamos en el Faro del Llobregat, que fue el primer faro que se proyectó en Cataluña, debido a que Isabel II, durante el reinado de Isabel II, se elaboró el plan de señales marítimas de las costas españolas, que antes no existía ningún faro, 2 o 3. Este faro ha estado trabajando y funcionando ininterrumpidamente desde entonces, que se inauguró en el 1847, hasta la actualidad. Sigue funcionando, siempre ha estado habitado por un técnico de señales marítimas, un torrero, como se decía entonces, hasta hace 10 años, el 2010 aproximadamente. Quan jo era petita, tot això eren camps, estaven els pagesos, que tenien molt bones verdures, la platja era una platja molt maca, molt verge, l'aigua estava molt neta, tota aquesta part d'aquí eren masies, estava Cal Malcasat, Cal Marcelino, la casa de fusta. Hi havia una platja fabulosa, molt maca, i jo estava per aquí sempre i hi havia cases de pagesos, masies, diverses masies aquí, de la carretera en amunt eren les masies i de la carretera de baix eren pescadors i de la carretera amunt pagesos tots. Jo vivia al final ja de totes les cases que podien haver-hi a Cantunis, era la darrera. Aleshores, doncs, ja a partir de casa meva estaven els pagesos, els camps de pagesies, o sigui que jo he viscut amb pagès i amb pescadors. Venia per aquí en bicicleta, nedant, fent immersió també, o sigui que he fet la meva vida, la meva infància, fins als 21 anys, ha estat aquí, al barri de Cantunis i sobretot al barri de la Farola. El Far de Llobregat era una mica especial perquè era un far que era diferent als altres perquè guardava una certa relació bastant estreta amb la gent que vivia al voltant, que eren barriades de pescadors. Estem parlant del 1910, 1920, 1930, 40. El senyor Medina, el farer, tenia una mare que els nens petits d'aquí de la barriada de pescadors que hi havia al voltant ensenyava a les criatures petites, com que el centre poblat de Cantunis estava a 4 quilòmetres, estava molt lluny, ensenyava als nens les 4 regles, a llegir, a escriure i tot això. Jo vivia aquí, a prop d'uns 400 metres, i venia aquí al col·legi de la Farola. Tenia 6 anyets i venia aquí al col·legi. I la mare del senyor Medina, el faroler, era mestra i ens donava classe amb els fills dels pescadors. Aquí el senyor Medina feia de mestre i ensenyava als nens. I amb els nens els ensenyava a llegir, a escriure bé, sí, però a les nenes els ensenyava més bé a ballar. Però sí, la mama sí, i els meus oncles van vindre aquí a llegir i escriure, venien aquí ells. I sortíem del col·legi, ens anàvem cap a casa a dinar, i llavors anàvem i caminàvem per la sorra, tocant a l'aigua. El senyor Medina havia posat un bar i qualsevol gent que venia a la platja i li faltava aigua, graciosa, vi o el que sigui, venia aquí al bar del senyor Medina, el despatxava molt de gust i tal.
Baixava a Cantunis i tota la gent de Cantunis el coneixia. Era una persona molt coneguda. I molts baixaven aquí a vegades a berenar, o a fer la partida, o a jugar, o a entretenir-se aquí al far. I ell el deixava aquí baix, o al bar el deixava estar una estona, tot el matí o de la tarda, xerrant. Aquesta foto que veieu està el meu pare, el meu germà i jo, i els camarers que teníem en el bar, teníem un bar a Cantunis, i venien quasi cada dilluns a fer una paella aquí amb tots. S'ho passàvem molt bé, podíem jugar, córrer. Bueno, era un dia molt agradable, tots veníem molt contents. El record que tinc d'aquí del barri, de la Farola, doncs era vindre amb els meus oncles, tant el Pitus com el Met, perquè tot això era com salvatge, era un ambient molt maco, no? I perquè aquí hi havia la llissera, es pescava molt bé aquí a la bocana del riu. I bé, i amb els tiets veníem per aquí. Era un far molt simbòlic, amb un sentit, diguéssim, entranyable per la gent que hi havia per aquí. No era un far asèptic, totalment aïllat de la gent, no era un bar que tenia certa sintonia amb el barri, molt. El Faro de Llobregat en 1993 pasó a depender de la Autoridad Portuaria de Barcelona. Hace 5 años se hizo una reforma exterior del edificio, se recuperó todo, se cambiaron barandillas y hace un año, cuando la Asociación Internacional de Señales Marítimas decidió que fuese el año de las señales marítimas, se hizo una especie de museo un poco para poner en valor el faro. Quan la gent del barri es va enterar que estaven remodelant el far i que volien deixar-ho com una cosa històrica, protegint-lo i fent-lo a més com un centre de divulgació de les activitats portuàries, la gent es va alegrar moltíssim, però moltíssim, l'alegria que van tindre. Jo vaig vindre al barri amb 20 anys, o sigui, no era des de petit, però la meva dona sí. I m'explicaven que aquí venien a banyar-se, que venien al bar, o sigui, això era un tros de barri. La gent del barri també m'ho explicava, la gent gran molt emocionada. I vaig dir, igual es pot fer una excursió amb una representació de tot el barri. Vaig parlar, vaig fer gestió amb el port, ho van fer i va ser brutal, perquè la gent estava plorant, veient la seva joventut, que l'havien viscut aquí, i el bar, i la figuera, i això era una passada. Vaig quedar assombrat quan vaig veure la forma que han deixat la farola on era casa meva, on venia a estudiar. Em vaig quedar estranyat i em vaig emocionar i tot. Tothom que venia es va alegrar molt que el far una altra vegada llués, pintat i arreglat. Està magnífic ara, vull dir que és molt maco i s'alegra moltíssim que el port ho hagi conservat. I vam poder testejar una mica la percepció que van tenir els veïns d'aquesta actuació. Vam trobar moments molt emocionants que val molt la pena fer aquest esforç i fer aquest esforç de tenir un vincle actiu amb tot allò que t'envolta, perquè d'alguna forma la teva prosperitat depèn d'un bon equilibri entre tots els elements que hi ha al voltant del port. A mi m'encanta la senyora quan diu que als nanos els ensenyava a llegir i a escriure i a les nenes a ballar. A veure, altres coses que fa el Port de Barcelona per divulgar el seu patrimoni cultural i indiscutiblement també entrar al Far de Llobregat són assistència a jornades. L'any passat vam assistir a la jornada que va organitzar l'Associació de Museus de Ciència i de la Tècnica i Arqueologia Industrial de Catalunya al Port de Tarragona i avui, per exemple, la ponència que estic fent. Després, una altra de les coses que hem fet, d'activitats que hem fet, ha sigut les exposicions. I aquest any, volíem fer una exposició presencial, però com tothom sap, el tema del Covid va ser impossible i el que vam fer va ser una exposició en format virtual. Llavors, l'exposició de Fotofars, una mirada als fars a través de la fotografia contemporània, és una exposició que va fer
realitzada per l'equip tècnic del Departament de Patrimoni Cultural durant el primer confinament. Aquí vull agrair la feinada que va fer la Natàlia Sánchez, que és la tècnica del patrimoni, perquè ho vam organitzar tot, ho vam fer tot. És a dir, vam fer des de la selecció de les imatges fins als texts, fins al disseny de l'exposició i la mateixa producció de l'exposició. Vam escollir els fotofars bàsicament per dos motius. Un, per als fars, perquè la importància que ha tingut els fars en la vida del Port de Barcelona, és a dir, han fet de guia en les embarcacions. I després també per al seu valor simbòlic. És a dir, els fars els trobem a molts logos, però també els trobem dins del imaginari col·lectiu, sent protagonistes de llegendes o de contes marítims. Es tracta d'una sèrie de 13 fotografies de diferents artistes contemporanis i que mostren 13 de les 15 balisses que gestiona el Port de Barcelona. És una mirada artística. Per tant, és una mirada molt diferent a la que tenim acostumada, que ens tenen acostumats a veure els fars. Però és una mirada que val la pena perquè és una mirada sobre objectes patrimonials. Són objectes patrimonials, és a dir, són fotografies en valor patrimonial d'edificis en valor patrimonial. És una exposició que és molt completa perquè també t'explica la història dels fars i t'explica fa una pinzellada de la història de cadascun dels fars que s'han fotografiat i una mica també dels artistes. Us convido a veure-la perquè crec que les imatges valen molt més que les paraules que jo us pugui arribar a dir. Bernat, pots posar-la? Benvinguts i benvingudes a l'exposició Fotofars, una mirada als fars a través de la fotografia contemporània. En els propers minuts veurem la sèrie de fotografies Fotofars, una col·lecció nascuda de la idea de fer un homenatge als senyals marítims gestionats pel Port de Barcelona. 13 fotografies creades per algun dels principals fotògrafs de l'època que podrem anar descobrint a mesura que vagi avançant l'exposició. Us recomanem que a l'hora d'anar veient l'exposició també obriu el full de visita que l'acompanya per anar descobrint més coses sobre els artistes i les obres. El trobareu annexat en el mateix apartat on heu descarregat el vídeo. Passem a veure l'exposició. Als anys 90 del segle passat, quan l'era de la digitalització, el GPS i l'automatització ja eren una realitat en la navegació marítima, el Port de Barcelona va iniciar la sèrie Fotofars amb un doble objectiu: posar en valor la història i el caràcter simbòlic d'aquests senyals marítims i oferir alhora una visió artística dels fars. El resultat va ser una col·lecció de 13 imatges creades per alguns dels principals fotògrafs d'aquesta època: Manel Esclusa, Xavier Miseracs, Toni Vidal, Xavier Marrot, Pep Callís, Xavier Martí Sancho, Consuelo Bautista, Joan Tomàs, Juanjo Martínez, Andreu Reverter, Lluís Maria Castellà, Quim Manresa i Agustí Carbonell. Aquestes imatges són visions personals que defugen sovint de la funció descriptiva i que han esdevingut elles mateixes un exemple de la creativitat de la fotografia catalana contemporània. La primera fotografia de Manel Esclusa i Canals ens situa a la Torre del Rellotge de Barcelona, una imatge de l'any 1996. En aquesta fotografia podem veure com Esclusa treballa amb la realitat des d'una perspectiva diferent i experimenta amb la llum i les ombres de la nit, factors molt característics de la seva obra. La Torre del Rellotge va ser construïda l'any 1772, una torrassa piramidal de pedra amb una llanterna al seu vèrtex que actuava de far. Després d'anys de funcionament, va quedar inutilitzada fins al 1911,
quan s'hi va incorporar un gran rellotge de 4 esferes que assenyalava alhora els navegants i obrers del port. Aquesta estructura es conserva avui dia com a monument històric i es coneix popularment com la Torre del Rellotge. La següent fotografia és de Xavier Miseracs i Ribalta, al far de Sant Sebastià, a Palafrugell. Fou capturada el 10 de novembre de 1997 entre les 17:30 i les 18 hores. La seva obra es caracteritza per tenir una visió aguda, sovint enfrontada amb el que ell entenia com la cultura fotogràfica dominant de l'època. El balanç d'ombres i llums fan un contrast equilibrat, marcant una riquesa perfecta de tonalitats grises. El far de Sant Sebastià està situat entre Palafrugell i Llafranc, envoltat d'un paisatge esplèndid. Fou inaugurat l'1 d'octubre del 1857. L'edifici és el més gran d'entre els fars construïts al segle XIX, amb una torre circular. La seva òptica fa un llampec cada 5 segons. La gran altura sobre el mar i una potència de 3.000 watts fan que es divisi fins a 58 milles, és a dir, més de 100 quilòmetres. Fotografia de Toni Vidal Miquel, del far de Llobregat a Barcelona el dia 6 de novembre de 1998, entre les 17:30 i les 18:30 hores. És autor de fotografies de personalitats vinculades a la història i a la cultura de Catalunya. L'obra de Vidal té un registre ampli. Els seus temes preferits són el retrat, els oficis artesans, l'arquitectura i el paisatge, sobretot roques i el mar, i festes i llocs emblemàtics de la seva illa natal. Escenaris naturals i situacions vitals captades amb sensació de fluïdesa. El far del Llobregat, de 32 metres d'alçada sobre el nivell del mar, és l'únic dels construïts sobre terrenys sorrencs d'un delta que ha arribat fins als nostres dies. No fou fins l'any 1845 que s'aprovà el projecte actual, d'aleshores director del port, l'enginyer Simón Ferrer. Les obres van ser enllestides el 1852, any en què el far s'encén per primer cop. Les obres de desdoblament del moll i l'ampliació del port de Barcelona el van convertir en un far de terra endins, erigit en testimoni del creixement del port per a futures generacions. La quarta fotografia que veurem és d'en Xavier Marrot, una imatge del far de Montjuïc, també a Barcelona, realitzada el dia 16 d'octubre de 1999 a les 19:45 hores. Marrot, el 1998, va iniciar a Menorca un reportatge sobre fars que l'any posterior allargà a les Illes Canàries, al sud de França i la costa catalana. La qualitat artística del seu reportatge, tal i com es veu en aquesta fotografia, amb aquest joc de blancs i negres de la fotografia, fan indiscutible que estigui en aquesta col·lecció. El primer far fou un edifici senzill i petit, a 108 metres del nivell del mar. La poca intensitat d'aquesta làmpada va fer que l'any 1917 s'aprovés el nou projecte de l'actual far de Montjuïc a l'enginyer Josep Cabestany, però no fou fins l'any 1933 que van començar les obres. L'edifici actual està format per 3 cossos rectangulars amb una torre cilíndrica de 13 metres. La següent obra de Pep Callís i Figueres, del far del Cap de Creus, del dia 12 d'octubre de l'any 2000 al capvespre. La seva obra cinematogràfica i fotogràfica és reconeguda a Catalunya. Fins i tot l'any 1978 va ser guardonat amb el Premi Nacional de Fotografia Osram. En aquesta fotografia veiem un pla contrapicat del far, ressaltant en primer terme les roques i l'aridesa del paisatge. Francesc Xavier Martí realitzà aquesta fotografia a la Cala Nans, a l'alba d'un dia de juliol de 2001. Des de molt jove sent una profunda atracció pel món de la imatge i de la comunicació. La seva fotografia és una explosió de colors i tonalitats que ens evadeixen a la tranquil·litat i bellesa del paisatge. El far de la Cala Nans es va inaugurar l'1 de setembre de 1864 amb la funció d'indicar el límit sud de la badia de Cadaqués. L'automatització de la llanterna va permetre que el control del far es realitzés des del far del Cap de Creus i l'edifici, sense un faroner que hi visqués, es va anar deteriorant fins al punt que, durant els anys 80, es va suggerir la seva demolició i la construcció d'una nova torre. L'oposició dels veïns de Cadaqués, que el consideren part del seu patrimoni històric, va propiciar la seva restauració i ha permès que la construcció original del far de Cala Nans arribi fins als nostres dies. L'última fotografia d'aquest bloc és de la Consuelo Bautista, fotògrafa professional que els seus projectes han sigut exposats i publicats en diferents mitjans, revistes, llibres i catàlegs nacionals i internacionals.
En aquesta fotografia ha utilitzat el moviment per donar-li un toc poètic a la imatge, simbolitzant el moviment del mar, i ha aprofitat els colors, la llum i les tonalitats del capvespre d'un 18 de novembre de 2002 per transmetre pau i calma. La balisa de la llosa té 80 metres de diàmetre i només 3,4 metres de fondària. Va entrar en funcionament el 9 de juliol de 1920, tot i que l'actual és de l'any 1981, alimentada amb energia solar. Actualment, la balisa és de color roig amb franges negres i s'alça a 10 metres sobre el nivell del mar, cosa que li permet assolir un abast de 5 milles nàutiques. Fem una petita parada de fotografies per parlar una mica més sobre els protagonistes d'aquesta exposició, els fars. Aquests, amb una gran diversitat de formes arquitectòniques alçats als llocs més estratègics de la costa, han fet de guia senyalitzant el camí a tot tipus d'embarcacions i s'han convertit en un dels baluards de la navegació i el comerç marítim des dels seus inicis. Són un tipus de senyal marítim visual, juntament amb les boies, balises i enfilacions, que malgrat que alguns d'ells encara estan en funcionament, existeixen altres instruments i sistemes més moderns d'orientació, com els sistemes de guiatge marítim per satèl·lit. Per explicar la història dels fars, cal que ens remetem a molts segles abans, quan la navegació era a vela i rem i no existia el motor. La paraula far prové de l'origen del primer far que es coneix, situat a Alexandria, Egipte, a l'illa de Faros, d'aquí el nom. Els romans construïren fars per tot el litoral de l'imperi. El més proper a Catalunya fou el que estava a la Provença, a Fòrum Luli, a l'actual Frejus, a Marsella. A la península Ibèrica, el més antic és la Torre d'Hèrcules, a la Corunya, Galícia, del segle I-II després de Crist. A Catalunya, al llarg dels 500 quilòmetres de la costa catalana, hi ha més d'una vintena de fars, des del far de Seranella, el més al nord situat a la punta Seranella, al litoral del Port de la Selva, fins al darrer, a la punta sud, el far de la Punta de la Sanieta, al Migjorn català, situat dins el port natural dels Alfacs, a Sant Carles de la Ràpita. El Port de Barcelona, dintre de les seves competències, té assumides per llei la gestió i conservació de tots els senyals marítims d'ajut a la navegació de la província marítima de Barcelona, des de la frontera amb França fins a Vilanova i la Geltrú, així com els seus propis senyals del recinte portuari de Barcelona. El conjunt de fars que mostra aquesta exposició és una representació de 13 fars del territori català i que són gestionats pel Port de Barcelona, incloent-hi el far de Calella de Mar i el far de Palamós, que encara que no són visibles en aquestes fotografies, també en formen part. La majoria d'aquests fars van ser construïts durant el regnat d'Isabel II en un programa arranjat pel primer ministre O'Donnell, amb l'objectiu d'il·luminar la, llavors, fosca costa espanyola. El primer període de construcció va comprendre els anys 1852 a 1868. Després es van anar afegint fars complementaris i de reforç. Alguns dels fars remarcables d'aquesta costa catalana són, per exemple, el de Sant Sebastià, que és el far espanyol i europeu que té més abast lumínic. Es pot veure amb normalitat a 32 milles. També és de destacar el far de Cap de Creus, el més oriental de la península Ibèrica, o el del Llobregat, el far en actiu més antic de Catalunya, en l'actualitat dins de la ciutat de Barcelona. Seguint amb l'exposició, trobem la fotografia de Joan Tomàs, fotògraf vocacional. Va muntar el seu primer laboratori i va començar a fer les primeres fotografies a l'edat de 12 anys. Des d'aleshores, no ha deixat aquesta activitat. Fins i tot va fundar la galeria Primer Plano l'any 1982. La fotografia de la balisa de les Illes Formigues, capturada al capvespre del 6 de setembre del 2003, és una composició de diverses captures que formen una escena panoràmica. Les Illes Formigues, davant la costa de Calella de Palafrugell, són petits illots que han protagonitzat nombrosos accidents al llarg de la història, però són famosos perquè aquí va tenir lloc la derrota de l'Armada francesa l'estiu del 1285. La balisa fou posada en funcionament l'any 1982. És una columna cilíndrica de 14 metres d'alçada, situada al punt més alt de la Formiga Gran. La novena fotografia correspon al fotògraf Juanjo Martínez. El seu recorregut professional està lligat al sector marítim, portuari i logístic des de fa més de 35 anys. Aquesta fotografia està realitzada el 19 d'octubre de 2004.
Aprofita el contrast de la llum del sol i de la llanterna del far per fer una escena bucòlica amb colors i tonalitats fredes i càlides perfectament equilibrades. El far de Tossa, a la punta més alta del Cap de Tossa, fora de les muralles medievals de la població, es va inaugurar el 27 d'agost de 1919. La torre del far està ubicada en el centre d'un edifici de pedra blanca i planta quadrada, situat a 70 metres sobre el nivell del mar. Això, amb els 12 metres d'alçada de la torre, fa que l'esclat es vegi a més de 30 milles. Des del gener de 2003, l'Ajuntament de Tossa de Mar utilitza el far com a centre d'interpretació dels fars de la Mediterrània. Andreu Reverter és un fotògraf narrador de llum que escriu sobre imatges, encara disparades de manera analògica. La seva fotografia va del retrat al paisatge i aborda temes històrics, ecològics i socials. En aquesta fotografia del far de Sant Cristòfol, utilitza el moviment de la imatge i el blanc i negre per donar-li un misteri i bellesa al propi far. La fotografia és del 16 de novembre del 2005 a les 18 hores. L'actual far entrà en funcionament l'1 de maig de 1905, amb una torre de 21 metres amb una llanterna cilíndrica de 2,25 metres de diàmetre muntada sobre un flotador de mercuri. L'any 1918 el far va electrificar-se i s'hi va instal·lar una làmpada de filament de 1.000 bugies que donava un abast de 30 milles. El far de Vilanova no ha deixat de funcionar des d'aleshores, exceptuant el període comprès entre el 13 de febrer de 1937 i el 6 de març del 1939 per causa de la Guerra Civil Espanyola. Una de les últimes obres d'en Lluís Castellà i Bel, fotògraf professional i molt relacionat amb el món marítim, ens presenta aquesta fotografia del far de Punta de Seranella, capturat a les 8:15 hores del matí de l'11 de novembre de 2006. Aprofita la llum de primera hora del matí per donar una llum tènue i romàntica que ens permet apreciar la bellesa dels colors del paisatge. El far es va inaugurar el 16 de desembre de 1913 i es composa d'un edifici de planta quadrangular distribuït en planta baixa amb la coberta de teula de 4 vessants i al centre una torre quadrada amb la part superior circular que integra el mecanisme del far de 8 metres d'alçada. La font de llum original era de vapor de petroli i l'actual és una làmpada incandescent amb un abast de 13 milles. L'obra del far de Roses, d'en Quim Manresa, va ser realitzada a les 7:30 hores del matí, el 22 de novembre de 2007. Fotoperiodista català, viu la fotografia més com un mitjà que com un objecte en si mateix. En aquesta fotografia, la foscor de nit fa que ressalti encara més la il·luminació del far i doni un caire misteriós i solitari. El far de Roses, inaugurat l'1 de setembre de 1864, situat a la punta de la bateria de l'antic castell de la Trinitat, el seu punt lumínic és a 24 metres sobre el nivell del mar. Orientat al sud i al garbí del golf de Roses, el far està situat a poca distància del port i és el punt de referència nord d'aquest golf. És un edifici de planta rectangular format per 3 crugies diferents, amb la coberta plana, usada com a terrassa i distribuït en un sol nivell. Al centre de la terrassa s'enlaira la torre de senyals de planta circular. Va ser un dels primers fars electrificats. La connexió es va fer el 1921. L'última fotografia de l'exposició és de l'Agustí Carbonell i Yáñez, una de les principals referències nacionals de l'edició gràfica. Aquesta fotografia, des de la platja de l'Estartit el dia 15 de setembre de 2008, a les 21:02 hores, mostra la sortida de la lluna tímidament darrere les Illes Medes amb la presència del far. El far de les Illes Medes, inaugurat l'1 de juliol de 1868, és l'únic far català ubicat en una illa. L'indret escollit per la seva ubicació va ser el punt més elevat de la Meda Gran, situant la llanterna a 86 metres sobre el nivell del mar. L'any 1921 es va construir una nova torre, modernitzant totes les instal·lacions, amb una nova òptica i un nou llum, que incorporava un mecanisme automàtic. Actualment el far funciona amb energia solar. I fins aquí aquesta primera exposició virtual sobre la sèrie Fotofars, una iniciativa del Departament de Patrimoni Cultural del Port de Barcelona amb l'objectiu de donar un reconeixement més a l'art fotogràfic i als fars. Uns testimonis vius, símbols de cada port i de la mar.
Bé, finalment, com a activitat, ara hem obert en el web del Port de Barcelona, s'ha obert un nou apartat, que és el del patrimoni cultural del port, i que té l'estructura que apareix a la vostra imatge, i aquí podeu veure des de les activitats que estem fent fins a les exposicions a les quals hem participat i les que estem fent i les que farem. I també hi ha una selecció dels objectes patrimonials del Port de Barcelona, els béns mobles, on podeu veure objectes nàutics, objectes històrics, objectes artístics, obres d'art, i també dels béns immobles. Tots els esforços que ha esmerçat el Port de Barcelona per vetllar pel Far de Llobregat ha tingut una gran repercussió i el que ens ha permès ha sigut facilitar l'obertura de nous camins i la col·laboració més estreta amb els veïns i veïnes del barri, inclús de l'Hospitalet. Un clar exemple és la feina que està realitzant ara el grup de la Farola, que amb el suport de la taula de l'Eix Cultural i Memòria de la Marina, on també està representat el Port de Barcelona, està preparant una programació de possibles activitats a l'entorn de la història d'aquest far. Fins aquí, diguem-ne, és la part que us he dit que us explicaria més tot el que són les activitats culturals, que és la part que em semblava que podia ser més innovadora. Ara us donaré només unes petites pinzellades sobre temes històrics, perquè crec que també és important, perquè els fars tenen el valor patrimonial i el Far de Llobregat també, perquè tenen una història i una funció dintre del Port de Barcelona. A principis del segle XIX s'inicia el camí de la transformació econòmica i l'ordenació territorial amb l'aparició de la màquina de vapor i la seva introducció a la indústria i al transport. Això no va deixar indiferents als ports i el Port de Barcelona va ser un dels primers en introduir aquesta maquinària per l'ampliació de les seves infraestructures i per la mecanització dels seus treballs. Aquí us he posat unes imatges que són de l'arxiu del Port de Barcelona i que el que veuen és la mecanització ja dels treballs portuaris. La nova situació també va canviar la forma d'administrar, diguem-ne, els ports. I l'any 1968 es va crear la Junta d'Obres del Port de Barcelona, que és la primera d'Espanya, i el 1880 es va aprovar la primera llei de ports. Paral·lelament es van fer molts avanços a nivell de senyals marítims. I a Espanya, diguem-ne, el primer far que podíem dir que tenia unes característiques significativament millorades es va crear el 1850, es va construir el 1850. De fet, es va crear una comissió especial de fars per redactar el Plan General para el Alumbrado Marítimo de Costas y Puertos de España de las islas adyacentes, que es va aprovar per decret el 1846. I això va ser la base que va impulsar i aquest, diguem-ne, pla general estava influenciat per un que s'havia fet abans a França. Dintre del marc d'aquest pla d'enjovenat general, com deia el faroner del vídeo de la història viscuda del far, doncs s'han construït la majoria de fars que actualment hi ha a Catalunya. Els orígens dels fars, la seva evolució, també, com heu escoltat, la paraula far ve del primer far que es coneix, que és el que estava a Alexandria, la illa de Faros, i per això ve el nom. I després aquest far va estar construït al segle III abans de Crist i va ser considerat una de les 7 meravelles del món antic. Malauradament, es va enderrocar i aquest far ja no existeix. El que és el d'aquí, el més antic que coneixem a la nostra península ibèrica, és el de la Torre d'Hèrcules, a la Corunya, a Galícia, i el seu aspecte actual no és el que tenia originalment. A l'edat mitjana, un far o un faró era, diguem-ne, una foguera que es feia per senyalitzar de perill o la posició d'un territori en qualsevol lloc on hi hagués realment una visibilitat. Si aquests senyals es trobaven a torres
s'incrementava la visibilitat i es feia més efectiva. I el conjunt de torre, de far i torre, s'anomenava talaies, torres de guaita o torres de moro. Gràcies als avanços físics i científics, doncs els fars van anar evolucionant, les lents es van millorar, això va aconseguir que augmentessin la freqüència i l'abast de les llums de les llanternes i també es va canviar, diguem-ne, la forma de poder encendre aquestes llums. Després, durant el segle XX, es va arribar a la modernització i la tecnologia va millorar el sistema de guia i senyals marítims, transformant-se en sistemes moderns, amb GPS, telecomunicacions, aplicacions per mòbils, etc. Després, en relació al Fars de Catalunya, només volia recordar que el Port de Barcelona té assumides la gestió per llei de les senyals marítimes, diguem-ne, i de navegació de la província marítima de Barcelona i les que estan dintre del mateix recinte portuari, que actualment gestiona 12 fars, que són el far de Montjuïc, el far de Llobregat, el de Punta Serenella, el far de Cap de Creus, el far de Calarans, que teòricament, administrativament, això és considerat com una balissa, però el Port de Barcelona considera a tots efectes com un far. El de Roses, el de les Illes Medes, el de Sant Sebastià, el far de Palamós, el far de la Tossa, el far de Calella i el far de Sant Cristòfol. Jo aquí us he posat unes imatges dels fars moderns. Tota la informació d'aquesta majoria, la majoria d'aquests fars es van construir durant el regnat d'Isabel II i després s'han anat afegint fars complementaris i de reforç i una cosa, per exemple, que té, diguem-ne, que és important és saber que el far de Llobregat és el far en actiu més antic de Catalunya. Tota la informació tècnica dels fars es pot trobar també al web del Port de Barcelona. Aquí us he posat una imatge on estan tots els fars i el far de Llobregat i després, en relació a la història del far de Llobregat, doncs dir que abans que s'hagués aprovat el primer pla d'enllumenat ja s'havia acceptat un projecte per construir un far de recalada que alhora senyalitzés l'entrada al Port de Barcelona, però que també les perillosos arenals del Delta del Llobregat que havien provocat moltíssims accidents i moltíssimes pèrdues d'embarcacions. El far el va projectar l'enginyer Simó Ferrer i es va encendre per primera vegada l'1 de març de 1852. L'any 1903, amb la construcció del far de Montjuïc, aquest far es va plantejar que fos destruït. El que passa és que tenia un avantatge respecte al del far de Montjuïc i és que amb boira espessa el far de Montjuïc quedava completament invisible, inutilitzable, i en canvi el far de Llobregat no, i això el va salvar. El 1914 va entrar en servei una instal·lació d'incandescència. Després, el 1956, hi va inaugurar una nova llanterna i òptica aeromarítimes. L'electrificació es va completar el 1961. El 1969 es va instal·lar un radiofar i el 1986 es va automatitzar i instal·lar una llum d'emergència. Els seus orígens, com he pogut sentir, aquest far estava situat a la desembocadura del Llobregat i formava part de la platja de l'Hospitalet. Era conegut com la Farola. Aquí era on hi havia un restaurant que era molt famós. Què va passar? Que amb l'ampliació del port i la construcció de la zona franca, l'Hospitalet es va quedar sense platja i el parc va passar a formar part de la vida quotidiana del port. I per això ara hi ha veïns de l'Hospitalet que estan demanant que aquest far també s'obri a l'Hospitalet, és a dir, que també es retorni una mica la seva part més històrica. En quant a l'edifici, és dir, que l'edifici actual és l'originat ampliat a una planta, que és de tipologia única, que abans tenia com a predecessora una antiga torre, és lleugerament troncopiramidal i tot el conjunt descansa sobre una gran base de 6,40 metres d'alçada. Us he posat aquí
la foto, diguem-ne, d'un plànol, perquè que l'he tret del llibre de Faros Españoles del Mediterrani, que està fet per al senyor Sánchez, i perquè, de fet, una imatge val més que 1.000 paraules. Potser el que sí que és important és dir que el Port de Barcelona té força documentació sobre el Far del Llobregat, documentació històrica. Aquesta documentació està per un conveni que té amb el Consorci de les Drassanes Reals i Museu Marítim de Barcelona, està custodiat al Museu Marítim i és allà on és accessible, és a dir, es pot accedir a aquesta documentació. Està catalogada, hi ha un catàleg i la documentació està en bon estat i, per tant, és pública, es pot consultar. Entre la documentació es troba projectes d'obra i de condicionament i també documentació que dona fe de la gestió del far, com són els llibres d'inventari, els llibres d'ordre, els llibres d'observació, els llibres de visita, les altes i baixes del mobiliari, els estris per als habitatges, les observacions meteorològiques, l'enllumenat marítim i també correspondència general normalment amb els càrrecs superiors o entitats superiors. En menor mesura, perquè això és veritat, hi ha molt poques, hi ha imatges en l'arxiu del Port de Barcelona on apareix el Far del Llobregat, però normalment són imatges de contextualització, és a dir, es veu, jo què sé, treballs portuaris i al final es veu el far. No n'hi ha, o almenys jo no n'he sabut trobar, unes quantes que es veiés només d'una forma molt clara el Far del Llobregat. Per exemple, us he posat una foto perquè veieu, no? Aquí és un treball i allà baix està el far. La documentació que existeix del far està molt relacionada amb la feina que feien els faroners, és a dir, els tècnics en senyals marítimes. De fet, les tasques d'aquest personal, inclús la seva vida, en aquests establiments estava regulada pels reglaments de servei, que en principi eren molt inflexibles, perquè els faroners es passaven treballant 24 hores en els fars. Feien torns, però passaven 24 hores en els fars i, per tant, com que eren edificis aïllats, de difícil accés, allà vivien normalment les famílies dels faroners. Després, més enllà, ja es va relaxar més aquest reglament amb la introducció de l'electricitat i més tant de les noves tecnologies. Les obligacions que tenien els faroners eren l'encesa i apagada dels fars, el compliment de les anotacions en els llibres de servei, el manteniment de les instal·lacions i la resolució d'avaries. I alguna d'aquestes, com per exemple pot ser la resolució d'avaries, avui en dia encara estan vigents. Les característiques tècniques del Far del Llobregat les he volgut posar, però això ho podeu perfectament consultar en el web del Port de Barcelona. Aquí he posat la bibliografia que jo he consultat. Com podeu veure, a l'alemany apareix indiscutiblement. I després també una mica els crèdits de les imatges que he anat utilitzant. M'he oblidat de dir que en la part del web del Port de Barcelona, si voleu consultar l'apartat de patrimoni cultural, heu d'anar al web del Port i anar a Port Ciutat. Llavors allà us apareixerà la part de patrimoni cultural. Fins aquí la meva intervenció. Moltíssimes gràcies per haver-me atès i espero que no haver sigut molt avorrit. I a partir d'aquí... Gràcies, Mònica. Molt interessant la teva explicació i tot el procediment que has anat seguint per arribar a potenciar el patrimoni del Port de Barcelona, que jo crec que és molt i que no s'ha posat en valor i que no es coneix gaire en segons quins ambients. Potser sí els més concrets, però amb els altres no.
I ara, a veure, el torn de... Si algú ha fet alguna pregunta. Espera, perquè he de treure, no? La competència, això ho he de treure, no? Per poder veure el xat. Espera, encara. Ah, aquí, el xat, sí. Bueno, jo no he vist cap pregunta, no sé si... Jo no veig que hi hagi cap... Ui! No. Vale, si algú vol fer alguna pregunta, algun suggeriment, o algun comentari, serà ben rebut. Pots o no pots? Activo micròfons. Vale. Tothom qui vulgui en aquesta mitja horeta pot preguntar per micro. Mònica, doncs començo jo, Jordi Rogent. Una mica completar el que ha dit l'Assumpció ara fa un moment, i celebro que el que vas estar explicant ara fa un any a Tarragona, especialment sobre ensenyar i cuidar el patrimoni mòbil del port, que jo vaig fer alguna queixa de que quedaven molt poques coses, i tu vas dir que els nous gestors del port estaven més interessats. Veig que ha funcionat i que ha anat bé perquè has ensenyat aquesta nova pàgina web en la qual podrem mirar què és el que s'ha guardat i el que no s'ha guardat. Vull dir que gràcies perquè veig que s'ha complert una cosa que jo vaig expressar algun dubte de que fos així. Mira, t'explicaré. En la pàgina web, ara trobaràs, és a dir, és una pàgina web que estem construint, és a dir, hem posat, diguem-ne, les primeres coses, i comentar que nosaltres anirem col·locant més, diguem-ne, més objectes patrimonials i a mesura que tinguem també els drets d'explotació per poder col·locar les imatges, que això és otro tema, no? Queda pendent el tema del catàleg, ho sé, me'n recordo. El que passa és que també t'he de dir que amb això del Covid, és com un infern, però ho tinc sobre la taula per poder-ho parlar amb el meu cap i mirar a veure com gestionem el tema del catàleg, perquè nosaltres portem béns mobles i no portem els béns immobles, però és igual, és a dir, això no és cap excusa. Si això es pot plantejar i parlar a veure com es pot anar realitzant un catàleg que tingui present el valor patrimonial dels edificis, però també del paisatge de l'entorn. I això és una de les coses que estan pendents d'acabar-ho diguem-ne, de poder planificar-ho, perquè no és una cosa banal, és a dir, s'ha de fer ben feta. No, s'ha de fer ben feta i per la gent en general que ens està escoltant, explicar una miqueta el que es va dir allà, que el Port de Barcelona, com la resta de ports, la particularitat és que el territori és de Barcelona, però l'administració d'aquest territori no és de l'Ajuntament corresponent, sinó que és, en aquest cas, de la Junta d'Obres del Port. I per tant, també hi ha dos entitats que s'han de posar d'acord, que no sempre ho fan. Això és el que jo deia al principi, que, a veure, un dels objectius que volem és apropar a la ciutadania, apropar-nos als ciutadans, perquè està clar que la visió que té la gent i és... A veure, és una mica il·lògic, no? Però és com si estiguéssim visquent d'esquenes. És una cosa la gent, és una cosa al port, una altra cosa a la ciutat. Bé, ben bé no és així. I a més és que històricament és impossible que això sigui així. O sigui que... Bé, doncs moltes gràcies per el teu... Bé, ja en parlarem. Ui, i tant, que en parlarem, i tant. Ui, d'aquí que en jubili hi ha molt de temps encara per parlar. No sé si algú més vol dir alguna cosa. Sí, veig que el Joan Alemany ha aixecat la mà.
Ui, el Joan Alemany em fa por a mi. No, home, no. Que en sap molt, el Joan Alemany. No. Escolta, felicitats per l'explicació, perquè m'ha agradat, perquè no... A part de l'explicació tècnica, que també hi era, hi ha l'explicació aquesta social, etc., que hi ha a l'entorn del far, no? I que és l'explicació que sempre hi ha entorn de qualsevol element del patrimoni, no? El Jordi Nadal deia que el pitjor que es pot fer del patrimoni és petrificar el patrimoni, no? Se li ha de donar el valor tècnic i el valor social. Escolta, en aquest sentit, jo et volia preguntar, perquè crec que pot ser interessant, sobre que he sentit que hi ha projectes a vegades sobre el far de Montjuïc, no? Perquè el far de Montjuïc també, com tots els altres fars de Catalunya, la torre s'haurà de mantenir per la senyal marítima i serà inaccessible perquè cada nit s'ha d'encendre, però el que és la vivenda del faroler, del torrero, del torrer, doncs... Del Guillermo, que era del Guillermo. Ha quedat abandonada, no? I es va fer una primera restauració i tal. I és un entorn interessant, també. Mira, jo t'explicaré... Sí, jo t'explico fins a on jo sé, perquè, clar, t'estic parlant d'abans de la pandèmia. A veure, l'Ajuntament de Barcelona va estar, diguem-ne, en negociació amb el port perquè es vol fer com a un centre d'interpretació. A veure, però es vol fer un centre d'interpretació de la, de la muntanya de Montjuïc. Hi ha una pla... Igual el Jordi, que ha treballat a l'Ajuntament, ho pot explicar millor, però hi ha com un pla del litoral de Montjuïc. Llavors, dintre d'aquest pla hi ha el pla de Montjuïc. Llavors, en aquest pla, aquí es volia fer un centre d'interpretació, es pensava que podia ser un bon lloc. El problema que hi ha és l'accés, que, com tu saps, per pujar allà dalt, ni te cuento, perquè, clar, és una carretera que dona moltes curves, llavors deien d'obrir, espero no equivocar-me, el camí de l'alcalde, saps? Que va de dalt a baix. Llavors, integrar-lo amb el passeig. Però llavors es volia fer aquest centre d'interpretació de Montjuïc i es volia parlar també de la relació de la muntanya de Montjuïc i del far i del port. Llavors, jo sé que estan en negociacions, no sé, fins a... Per part de la direcció del port, sé que ho van trobar molt bé, perquè, tu saps que aquest far han volgut fer moltíssimes coses, no? I algunes quines més, no? Més llunàtiques, com dic jo, no? Però, clar, que pugui ser una cosa cultural i que tingui a veure amb l'entorn i el port, doncs està molt bé, i que es pugui integrar. Després està el tema meravellós de la tematització de la Nova Bocana, que també s'està en ello. És a dir, a poc anem avançant. I jo crec que a poc, com tu molt ben deies, és a dir, per mi també crec que s'ha de donar el valor real que té el patrimoni. No el pots petrificar, no pot ser un museu. Per això nosaltres, alguna vegada ens havien dit, però, a veure, és que podríem muntar, jo què sé, inclús portar un far cap aquí, cap allà, i nosaltres... No, és que no és aquest l'interès. És a dir, per nosaltres, a veure, un museu ja el tenim, que és el Museu Marítim, o sigui, això ja existeix. Per nosaltres el que ens importa és donar el valor cultural que tenen els edificis i apropar-los a la ciutadania. Això és el que ens interessa. I si això vol dir que el far de Llobregat està allà, està en un lloc aïllat, haurem de buscar la manera que es puguin fer visites, haurem de buscar la manera en què la gent hi pugui anar. És a dir, està clar que el far de Llobregat és un far que està en un entorn industrialitzat i ja està bé. És a dir, perquè és que la història l'ha posat aquí. Llavors, treure això i intentar posar-lo en un altre lloc perquè puguin vindre més visitants és una cosa que a nosaltres no ens interessa, perquè, com tu deies, petrificar el patrimoni. És a dir, no. És a dir, les coses estan en un context, és un context cultural i social i econòmic, i llavors, per tant, s'ha de respectar, però el que tu has de fer és apropar-lo. I hi ha moltes maneres de poder-los apropar, moltes, de debò.
A veure, indiscutiblement no he fet una ponència històrica perquè tenia el Joan Alemany i m'imaginava que el Joan Alemany vindria. I dic, no, perquè jo no sóc historiadora i, per tant, m'ha semblat que explicar històricament el Far del Llobregat tampoc tenia un sentit, que el sentit em semblava que era més enriquidor i podia aportar més parlant d'això, de les activitats culturals que vol fer el Port de Barcelona i apropar-lo a la ciutadania. El Joan Alemany ho sap molt bé perquè és una persona que col·labora molt amb el Port de Barcelona. La Maria Lluïsa havia aixecat la mà també. No sé si el Joan volia dir alguna cosa més o no. No, si m'ha semblat molt bé. Res, felicitats. Gràcies. Per la part que et toca. A veure, jo soc Pere Puigdollers. Jo vull agrair amb la Mònica que vaig tenir l'oportunitat de conèixer-la precisament a les jornades de Tarragona i a través de la Mònica també he après a entendre el port, perquè vull dir, ha sigut moltes vegades que ens hem vist i crec que el que hem d'aconseguir ja, perquè ells també són socis nostres i hem d'aprofundir la relació i potser en aquest sentit recordar que la pandèmia ens ha separat una mica perquè teníem una promesa d'una visita al port en barco i tot això i jo espero que el port, a part de dedicar-se a treballar per la ciutat, també pensi una mica en nosaltres i no s'oblidi d'aquesta visita que el dia que la pandèmia ens abandoni ens pugui permetre a tots tornar a relacionar-nos com ja vam fer-ho a les jornades dels ports. Moltes gràcies, Mònica. A veure, Pere, abans que comencessi aquesta ponència hem estat parlant amb l'Assumpció i el que dèiem era que com a complement d'aquesta conferència, quan passi la pandèmia, el que estaria bé és això, és fer una visita guiada al Port de Barcelona on s'expliqui una mica la història. Convidarem en Joan perquè ens expliqui la història del port. I després puguem anar a visitar el Far del Llobregat i la Torre del Rellotge. Perfecte. Gràcies per tot. No, a vosaltres. Maria Lluïsa, tens que obrir el micròfon. Has d'obrir el micròfon. Un moment. Ara. Jo volia felicitar-te perquè realment ha estat fantàstic i tots els que han dit coses jo les refrendo també. Però a més és que has tocat tots els aspectes. I aquella exposició de fotofars ha estat esplèndida perquè ha combinat això, la tècnica, la funció dels fars, l'art, la fotografia i tots els fotògrafs superreconeguts. O força reconeguts. Mira, és que ha estat completa. És patrimoni, però engloba moltes facetes. Mira, jo t'agraeixo molt i sobretot el tema de l'exposició, perquè el tema de l'exposició el vam fer, ja us ho he dit, durant el confinament, el primer, el mes dur, perquè teníem pensada fer una exposició en el Centre Cívic de la Barceloneta i, clar, no vam poder. Llavors vam dir, bueno, doncs què fem, no? I llavors, aquí, torno a dir, l'agraïment més gran a la Natàlia Sánchez, que és la tècnica de patrimoni, perquè, de debò, s'hi va posar i és que ho hem fet tot. Però quan dic tot, vull dir tot. És que vam fer, o sigui, la Natàlia, el recorregut de l'exposició també l'ha muntat ella amb un programa informàtic, que és un programa informàtic que utilitzen els arquitectes. És a dir, vam dir, bueno, fem fotofars. Indiscutiblement nosaltres tenim els originals de les fotografies, dels fotofars. Però, bueno, vam tindre que pagar l'AVEGA per a les fotos dels artistes que estan a l'AVEGA, vam tindre que demanar els drets d'explotació, que això té la complicació que té, però clar, després vam fer tot. O sigui, vam fer fins al catàleg, fins als textos del catàleg. Clar, de veritat, va ser una experiència meravellosa, però també us ho dic, la propera vegada demanarem a algú que ens faci l'exposició virtual. I
Home, nosaltres hi posarem, però que són moltes hores de feina, moltes. És a dir, perquè la llum et quedi justament en allà. I, bueno, és però també és veritat que aquest tipus de feines són molt agraïdes perquè són les feines que més t'estimes. Perquè en el fons són les feines que t'han costat més, però que el resultat... I després, clar... La satisfacció personal, sí, Bueno, la satisfacció del departament i després quan veus la repercussió que no t'ho penses. Perquè, per exemple, la del Far del Llobregat no sé si té més de 700 visites. L'exposició ara està, perquè l'hem fet en català i en castellà, ara està a 250, clar. Aproximadament, pel que em van dir. Són moltes. Són moltes per una exposició feta per nosaltres. L'exposició està molt bé, però està feta amb els recursos que teníem. Bueno, moltes gràcies. Mònica, ara que estàs dient això del catàleg, nosaltres fem uns Premis Bonaplata, ja suposo que estàs assabentada, l'Associació del Museu, i ara estem recollint material i candidats per al 2021, perquè aquest any només hi haurà, del 2020 només serà de Premi Bonaplata Estudis, que són llibres publicats. El catàleg és virtual o és un catàleg físic? No, és virtual. Tot és virtual en aquesta exposició. Llavors, això per l'any 20 ja podries presentar al Port de Barcelona aquest catàleg, presentar-ho per tenir-ho en el volum de patrimoni dels Premis Bonaplata de l'associació. Jo crec que és un bon material, és molt didàctic i ha estat molt bé. I jo crec que sí, que ho tindríeu que presentar. Però què s'ha de presentar? És en suport paper o...? No, també pot ser noves tecnologies, sí. Perfecte. Bueno, tu fes... No veig. Digue'm. Hi ha una normativa. Hi ha unes normes. Vale, no, ja entraré, però fes-me un favor, Assumpció, tu o la Susana, com que jo ja tinc certa edat... Sí, t'enviarem el recordatori i les bases. Exacte, tu m'envies el recordatori i m'envies... I les bases, sí. Igual que com m'has dit que també alguna cosa voldries que féssim del butlletí. Sí, pel butlletí també, sí. Doncs també m'ho envies i mirarem a veure què és el que podem fer, perquè igual alguna de les coses que ja hem fet, m'entens, o que ja estem fent, doncs es pot... Clar, tu també m'has de dir què és el que vosaltres us ajusta més, perquè... T'ho passaré perquè amb un mail queda més clar i tothom llavors ho té més... Pot llegir-ho, que a vegades les converses... Sí. Tu m'ho passes amb un mail, em passes tot les dues coses, d'acord? Nosaltres ja mirarem les bases i mirarem a veure si ens podem presentar amb el catàleg, doncs perfecte. Parlarem amb l'Emili, que no em dirà que no, i ja està. Bueno, doncs... Doncs jo aprofito per desitjar-vos a tots bones vacances i bones festes de Nadal, perquè ara ja l'associació fins al gener ja no farà cap fòrum més, i que tingueu molt bon començament d'any i ens retrobarem. Gràcies. Moltes gràcies. A mi el que sí que m'agradaria és que em convidéssiu a altres conferències de l'associació. Sí, et posarem a la llista de fòrums. Sí, perquè la que jo vaig escoltar l'altre dia també era molt interessant. Bueno, i està molt bé perquè aprens, i aprens molt. Sempre estem per aprendre, sí. I tant, només faltaria. Doncs moltíssimes gràcies. Gràcies a tots. Bones vacances. Cuideu-vos a tots.